Per molts, viatjar en autocaravana pot significar un gran desafiament a causa del poc espai de l'habitacle. Però creieu-me si us dic que cada vegada som més funcionals. I us ho demostrarem amb aquesta Elna T-Love 530, que és una de les que més m'ha agradat per la seva practicitat. Amb 7,45 metres de llarg, és un dels models més grans que hem provat en aquesta primera temporada de Spoiler, així que és ideal per a parelles, però també per famílies de fins a 5 persones. La seva amplada és de 2,35 metres i té una altura de 2,95, però aconsegueix aturar la bàscula en 2.978 quilos de pes en ordre de marxa. Gràcies a això, tenim un marge de 500 quilos per guardar-hi coses, ja que no podem superar els 3.500 si volem poder conduir-la amb el carnet B de cotxe. Si sobrepassem aquest pes, necessitarem el permís C1. Per aquest motiu, els fabricants s'esforcen tant en reduir el pes del mobiliari i també del vehicle per poder-lo conduir còmodament i sense haver de treure'ns un altre carnet de conduir. En aquest cas, l'autocaravana es construeix sobre el xassís del Citroën Jumper amb un motor 2.2 litres de 140 cavalls i canvi manual de 6 velocitats. Sempre us he comentat que m'agraden molt les autocaravanes construïdes sobre el xassís del Fiat Ducato. Però en el fons, aquest Citroën Jumper és del mateix grup Stellantis, així que sent bastant estable i és molt còmode de conduir, especialment en vies ràpides. Això sí, donat la seva mida, sempre haurem de buscar llocs específics per acampar, com poden ser àrees d'autocaravana, càmpings o pàrquings específics, diferenciant molt bé on podem acampar i on no hi podem. Per sort, l'interior d'aquesta perfilada ens concedeix espai i habitabilitat suficient com per no dependre de l'exterior. En la zona comú o dinet podem gaudir de temps de qualitat amb la família mentre mengem tots junts. Un menjar que prepararem gairebé com a casa gràcies a aquesta cuina tan àmplia amb tres fogons, una pica molt gran i una nevera de 145 litres de capacitat que també té congelador. Amb 118 litres de capacitat d'aigües netes i 135 litres d'aigües grises, tenim marge per viatjar fins a 5 dies sense haver de parar a buidar aquest dipòsit i omplir-ho de nou. Així que podrem dutxar-nos tots els dies, fins i tot aquells que sou més alts, perquè, com veieu, hi ha més de 2 metres d'altura i tenim molt marge per poder-ho fer còmodament. Però no només això, és que el lavabo és independent. Un bany també molt ampli i amb bastants armaris per guardar-ho tot. I si poden circular fins a 5 persones, també hauran de poder dormir, oi? Per això disposem de dos llits bessons a la part posterior de 2 metres de llarg per 80 centímetres d'ample cadascun i ampliable a un llit de matrimoni de 2 metres de llarg per 2,12 metres d'ample. El segon llit de matrimoni és basculant i el trobem sobre la dinet. Mesura 1,90 metres de llarg per 1,23 metres d'ample, però no és l'únic llit que trobem en aquest espai. També podem modificar la zona del menjador i convertir-la en un tercer llit de 2,16 metres de llarg per 1,07 d'ample, per si la canalla porta algun amic o sou família nombrosa. Aquesta modularitat em recorda les autocaravanes d'abans, però m'agrada especialment que trobem molts armaris per poder guardar tot el que necessitem pels nostres viatges. Fins i tot hi ha racons amagats, com aquest calaix d'aquí. I tot això sense renunciar a un garatge per poder deixar totes les bicicletes de la família o fins i tot una moto petita. Però si hi ha un motiu per recomanar aquesta autocaravana és la seva qualitat percebuda, ja que utilitza materials amb molt bon gust i que ajuden a situar-la com a model premium. Això sí, amb un preu de sortida de 73.150 euros a Libertium Autocaravanes.